Per obrir un pla de cura relacionat amb un motiu de consulta crònic, accedim a la icona del procés d'atenció. Un cop tenim feta la valoració i arribem a un judici clínic, donem d'alta el pla de cures. Anem a alta i se'ns obre la pantalla de construcció de plans. Anem a afegir pla, s'obre un buscador i podem buscar per agrupadors o pel nom a partir de tres lletres. Busquem hiper. I escollim el pla més adient, en aquest cas hipertensió arterial en fase de seguiment. Seleccionem clicant a sobre del codi. Baixem i desar. Tornem a la pantalla de construcció del pla i des d'aquí, si el despleguem, tenim l'opció d'individualitzar-lo. Ens dona la possibilitat de duplicar el diagnòstic, útil sobretot en el cas de lesions, donar de baixa el diagnòstic, editar el diagnòstic per poder afegir lateralitat i localització si calgués i afegir intervencions en cas de que calgui. I al sortir, tornem a la pantalla principal del procés d'atenció. Ja ha carregat en aquesta pantalla els diagnòstics relacionats amb el motiu de consulta i les intervencions estandarditzades per a aquest pla de cures. Per fer el registre de les intervencions aniríem a Intel·ligència Activa. Un cop estem en Intel·ligència Activa, a la banda dreta i a sota dels programes de salut i en color verd, trobem l'accés als plans de cures. Accedim al pla de cures i fem el registre de les intervencions i activitats. Ens permet, amb el botó dret, afegir comentaris i també ens dona la possibilitat de volcar al seguiment les intervencions realitzades. Un cop registrat, sortim i tornem a la pantalla del procés d'atenció. I al sortir ens pregunta si volem passar el seguiment al contingut del pla de cures. En les següents visites, per seguiment d'aquest pla de cures, directament accediríem per Intel·ligència Activa, Pla de cures, i faríem el registre de les intervencions realitzades en aquell dia.